Des del programa El teu gust, Aliments del Pallars, iniciem un curs introductori en el món del vi, fent especial èmfasis amb els vins de la comarca. De tots és sapigut l'increment i el potencial i el creixement constant d'aquest sector. Es tracta d'uns cursos de dotar de coneixements i eines als restauradors i als que atenen als clients, tant amb el tema del tast com amb el servei del vi i un petit inici o iniciació del que seria maridatges, amb una clara idea o amb quin objectiu seria, potenciar i fer créixer aquest producte a dintre dels establiments, és a dir, que els establiments tinguin cada vegada més producte del territori als seus establiments. Sí, perquè també hi haurà els cellers, són 9 cellers, que explicaran el seu relat de com fan el vi, de totes les característiques que ells els hi donen, per tal d'enriquir el producte encara més i donar-li un valor afegit. L'objectiu principal és intentar que aquest producte estigui més present als establiments de la nostra comarca.